A Periscopi estem molt contents d'haver publicat Serem Atlàntida, que és la segona novel·la que fa amb nosaltres en Joan Benessiu. Fa un parell o 3 d'anys vam publicar Gegants de gel, que vam estar molt contents perquè va guanyar el Premi Llibreter i el Premi Creixells. Va ser com un petit fenomen a casa nostra i vam veure ja des de la publicació de Gegants de gel que en Benessiu tenia una veu pròpia molt interessant i que realment era d'aquests escriptors que valia la pena. Ens va presentar el seu següent projecte, Serem Atlàntida, i de seguida vam veure també que allò havia d'arribar al públic, que en aquest cas, en comptes de situar-nos a Ushuaia, a l'Argentina, ens situa a Europa, i és un llibre que ens parla de la nostàlgia, ens parla de la memòria, ens parla de la identitat, ens parla de la idea de frontera, una mica temes que habitualment en Benessiu toca en tot allò que fa, ja siguin els seus llibres, en articles, amb la seva preocupació vital, i aquí ho fa de manera també molt brillant. Jo crec que els lectors que van gaudir amb Gegants de gel poden gaudir molt, en alguns punts va fins i tot més enllà, amb Serem Atlàntida, i per tant una recomanació sense reserves. Doncs aquest any presentem el llibre Com llegir l'aigua, d'en Tristan Gula, i és el primer cop que aquest autor es tradueix en català, l'hem traduït a Sidillà, la traducció és en Josep Pelfort, i és un llibre que t'explica tot el que ni t'imagines que no saps de l'aigua. L'aigua té pell, l'aigua té uns patrons que et permeten saber com moure't, tant si és un bassal com si és el Pacífic. L'autor és una persona, és un explorador britànic que coneix moltíssim, ha navegat per tot el món i t'explica coses sensacionals de l'aigua que ni t'imagines que no saps. Doncs Sembra Llibres és una editorial independent, una cooperativa que naixem al País Valencià, i des del País Valencià fem llibres pensats per a tot el territori dels països catalans, i tenim diferents col·leccions, des de les biografies, com la del Miquel Martí i Pol, fins narrativa, assaig, periodisme, una mica de tot, i allà estem des del País Valencià per als països catalans. Hem presentat enguany a la setmana la biografia de Miquel Martí i Pol, que l'ha fet el periodista i poeta Héctor Serra. Ha estat un treball molt ben documentat, que ha comptat amb la complicitat de la Fundació Miquel Martí i Pol i de la família, així com d'amics coneguts del poeta, on l'autor ha intentat reivindicar totes les facetes d'aquest poeta tan estimat arreu del territori, no tan sols la faceta de poeta, sinó també la de l'activista, la de l'obrer, la persona compromesa amb la seva terra i la seva classe, i pensem que ha quedat un treball esplèndid, que compta també amb els treballs de Suite de Parlavà, de l'Antoni Miró, que ha estat un plaer també que ens ho hagués cedit per poder posar-lo al llibre, així que una biografia molt completa, on l'Héctor Serra demostra que és un gran periodista i que sap escriure bons llibres.